grup de geganters infantils del Patronat del Corpus de Lleida. Gràcies a tots i a totes. En nom del Patronat del Corpus de la nostra ciutat, vull transmetre l'emoció i alhora la satisfacció perquè tots els nostres infants ja poden fer ballar la seva geganta. Ella, filla d'Elisenda del Sandrà o Elisenda de Sant Climent, casada en segones núpcies a Barnau del Sandrà, el mercader lleidatà que l'acompanya i que tenim aquí a la meva esquerra. Guillemona és el nom de la filla de l'Elisenda i els seus pares van ser capturats en el context de la contesta de València i portades a l'harem del reietó de Tunís. La petita Guillemona cresqué a l'harem on va ser educada com a musulmana. Amb els anys, el fill de l'emir, Miro Monelli, es va casar amb ella, esdevenint la reina Rocaia. Però ens hem quedat més enrere. Avui els presentem a la petita Guillemona, de Sant Climent. Demanem al gegantó Bertran de Vilafranca, que el tenim aquí a la meva dreta, dels Amics dels Gegants de Montblanc, que ja està posat a la vora de la seva padrinada, i demanem també als seus padrins físics, que seran la Montserrat Gallardo, la Ventura Flotats, l'Adrià Soriano i el Jonathan Navarro. Ells quatre, juntament amb altres persones que han volgut ser anònimes avui, s'encarregaran de descobrir la nova geganta quan los hi diguem. Seran els nostres convidats, en aquest cas, els membres de la corporació, la tinent d'alcalde, que llançaran caramels i monedes com a símbol d'inici d'un gran camí a tots vostès com a testimonis d'aquest acte. Bé, atenció! Tothom preparat. Guillemona de Sant Climent. Com a testimoni d'aquest acte, us volem fer present ja que som els padrins. Aquí tenim un escrit que diu Bertran de Vilafranca a la meva fillola Guillemona, amb motiu del seu matrimoni. Patronat del Corpus de Lleida i Amics dels Gegants de Montblanc, des de març de 2012. I també una reproducció de la